en la orilla de tu boca, las llamas que me queman, en los pliegues de mi pecho, retumba el tintineo de rocas y cielo, en un tintero de acero, las rimas se me caen. Que les cançons en particular i la música en general serveixen per a expressar-nos i per a explicar al món com ens sentim, Marc, és un concepte que no se li escapa a ningú. La capacitat dels missatges sonors per arribar amb facilitat als sentiments de qui els escolta és un dels secrets de molts grups i artistes. Però el nou projecte del que parlarem ara, Isa, tot i complir amb la màxima de trasllat d'emocions, amb les seues característiques particulars, ha fet el viatge de manera prou diferent. El tema que sentim es titula efectivament Vies de Cristal i és l'última publicació de Cortisol, el projecte personal de Victoria Avinyó, una artista valenciana que ha assimilat la música com una de les moltes facetes artístiques que ha treballat durant la seva vida. Perquè Victoria Avinyó és actriu, directora i guionista. Quasi res. Ha fet com una espècie de camí invers per a iniciar el seu projecte musical personal. Les bandes se solen formar i comencen a fer cançons. Ella, en canvi, ha rebuscat entre els seus records d'infantesa, s'ha animat a reescriure'ls i així és com ha acabat formant Cortisol. La idea del projecte naix d'unes lletres que tenia escrites de fa temps. Algunes eren uns poemes, altres les vaig escriure directament pensant en que foren cançons, però bàsicament naix de reunir totes aquestes lletres que tenia i posar-les baix un denominador comú, que era el cortisol. Cortisol és l'hormona de l'estrès. Era com una contradicció entre aquestes lletres, aquestes cançons que m'han generat aquestes situacions de les que parlen tant d'estrès, però vaig alliberar-me d'aquest estrès. I també cortisol em pareixia un xoc de paraules genial, perquè era com un tall i eixida al sol. Victoria Avinyó és la lletrista de tots els temes i també l'ànima de Cortisol, però per a completar el projecte s'ha envoltat d'amics, d'amigues i que han acabat de donar forma, no?, a les seues cançons, Marc. La passió per l'escriptura i les possibilitats que ofereix a Victoria Avinyó per a expressar-se van fer que a poc es llançara a centrar-se en el projecte Cortisol. Així ens explica aquest moment en què les paraules comencen a sonar-li al cap amb música com a acompanyant. El que em va fer decidir compondre i escriure els meus propis temes és perquè jo escric des de sempre. La meva manera d'expressar-me artísticament sempre ha sigut a través de l'escriptura, primer en el món audiovisual i en el teatre, però sempre havia escrit també narrativa. I lletres de cançons vaig trobar quan en tenia 6 anys, que anava a 6è de primària, vaig trobar fa poc un muntó de lletres. Aleshores, com que vaig connectar altra volta en aquesta part que ja feia de xicoteta i que havia perdut, i vaig dir, per què no seguisc escrivint poesia? A partir d'ahir vaig veure que moltes me rimaven i vaig decidir convertir-les en cançons i com estic rodejada d'amics i amigues músics, me va parèixer idoni poder fer esta col·laboració i explorar una altra part meua que artísticament encara no havia explorat. Moltes vegades, Marc, no hi ha millor inspiració a l'hora d'escriure les lletres de les cançons que allò que vivim en el nostre dia a dia. Victoria Avinyó i el seu projecte musical Cortisol no en són una excepció. Els temes que la porten a posar-se davant del full en blanc són comuns en molts artistes. Les meues fonts d'inspiració temàtiques no són més que les meues pròpies experiències o experiències d'amistats que m'han pogut contar, però pràcticament totes ixen d'alguna vivència personal.
Com hem dit, Marc, Cortisol té algunes característiques peculiars que la fan diferent d'altres bandes o projectes que tenen la música com a eix vertebrador, i les veus que sentim en els 3 temes que ha publicat fins ara són precisament una d'aquestes diferències. Cortisol ha publicat, de moment, 3 temes. Vías de cristal, que escoltarem a l'inici, Hasta dónde, que sentim ara de fons, i La cura, que escoltarem a continuació. Victòria ens explica com es conforma un projecte coral com este. Jo tenia superclar que volia que en este disc cantaren Núria, Jara, Eric, Drama i Malparlat. La cura sí que la vaig escriure fa més temps, en seguida vaig pensar en Jara i en seguida me va dir que sí. La de Hasta dónde li vaig proposar a Núria. I en Eric es van conèixer en Madrid, jo estava recitant, i amb el temps, la de Vías de cristal, que és l'última que he tret, sí que va ser un poc ja pensant en que la cantara Eric perquè tenia uns versos i la vaig acabar ja pensant per a donar-li la d'ell. I que li donem nosaltres són les gràcies a Victòria Avinyó, creadora de Cortisol, per haver-nos explicat el naixement d'este projecte musical i haver-nos traslladat també aquesta il·lusió i aquestes ganes, Marc, que li posa. El fet de configurar-lo rodejada de bones amistats fa que les seues cançons fins i tot tinguen un punt més emotiu. La persona que posa veu al tema La cura és Jara Frank. Així ens explica què ha suposat per a ella participar en les primeres gravacions de Cortisol. Victòria i jo ens coneixem de fa molt de temps, però ens vam com retrobar farà ja uns quants anys per temes de teatre i interpretació i ens vam fer ja molt bones amigues. I farà 2 anys em va passar la lletra de La cura per veure si podia posar la melodia i posar la veu, com que a mi m'encanta la música i m'encanta cantar. I va eixir ràpid, va eixir fàcil, però es va quedar com en un caixó. Quan em va contar tot este projecte de Cortisol, òbviament vaig haver de dir que sí, perquè és un projecte molt xulo i a banda és molt divertit entrar en un estudi, gravar, estar present en la creació de la instrumental. Per a mi ha sigut totalment un regal. Gràcies, Jara Frank, una altra de les veus del projecte Cortisol. Gràcies per explicar-nos com va ser per a tu aquesta experiència. I recordem, Marc, que de moment d'este projecte en coneixem 3 cançons, però tindrem novetats pròximament. Estarem pendents de totes, Isa, perquè per ara ja sabem que les 2 cançons que encara han de publicar arribaran abans de l'estiu i comptaran amb les veus de Drama i de Malparlat. Tot un aplec de músics, músiques i vocalistes que Victòria Avinyó ha unit per donar vida a Cortisol. Un projecte molt interessant, el de Victòria Avinyó, el de Cortisol, estarem molt pendents. Gràcies, Marc. Nosaltres amb esta cançó arribarem a les 10 en punt de la nit, moment d'informar-nos. Ja sabeu que estem pendents en la ràdio d'Apunt de Xincendi de Tàrbena, però després de la informació, la música continuarà sonant així en la ràdio d'Apunt i en Territori Sonor. Fins ara. La música continua sent la protagonista en Territori Sonor.